És el crit de guerra dels jugadors de l'Escola Barcelonina d'Educació Especial REL. Avui s'enfronten els mataronins del Club FEM. A la mitja part, els de Barcelona guanyen 10-3 i els de Mataró es desesperen. Estamos perdiendo por muchos puntos. No estamos ganando, son demasiado buenos. Avui la defensa no està durant i que no... Avui el joc no està entrant. Si no guanyem, ja la propera partida guanyem i ja, si no guanyem, pues, ja passa molt bé. Participen en la jornada de bàsquet dels Special Olympics Barcelona-Calella, que s'ha celebrat al Centre Esportiu Mundet al llarg d'aquest dissabte. Han competit 35 equips amb més de 300 jugadors i equips fins i tot d'Israel, Argentina o Suïssa. Les grades del pavelló han quedat petites per la gran afluència de públic familiar. A ell li agrada molt i vull dir, doncs són dos dies, tres dies que comparteix coses amb altra gent d'altres puestos i s'ho passa molt bé. Es belluguen millor, que si no ja es veu que queden així molt apretanats i així pues, es veu més animat. És un esport xulo. Els Special Olympics Barcelona-Calella se celebren del 30 d'octubre al 2 de novembre i participen en total més de 1.300 atletes en 12 disciplines esportives diferents.